Han estat molts els projectes d'emprenedoria que els alumnes de tercer i quart d'ESO han dut a terme amb l'objectiu d'aconseguir donacions d'aliments. El que recordarem amb més alegria és la Fira Solidària, on els més petits de l'escola van gaudir d'allò més amb les activitats proposades pels seus companys de secundària. Nosaltres també ens ho vam passar pipa. També destaquem el projecte dut a terme pels alumnes de primer i segon d'ESO, el fruit del qual llueix el menjador de l'escola. La fantàstica taula periòdica feta amb peces de fusta, on rere cada casella trobem un colat representatiu del seu element. Alumnes de segon cicle d'ESO i de batxillerat també han ajudat en el llarg procés de construcció. Fa goig, eh? Avui que és el meu aniversari, m'has preparat alguna cosa especial, com, no sé, un regal o un pastís? Sí, mira, amor meu, aquí tens una magdalena. Esta magdalena és màgica i ens podem imaginar el que vulguem que sigui, d'acord? D'acord. I llavors, què t'agradaria que fos? Pot ser un pastís enorme de xocolata? Clar que sí, com si vols que tingui 3 pisos. No, millor 4. I també podríem posar-hi llaminadures o xocolata blanca pel damunt. Amor, tant de bo la màgia algun dia es pogués substituir per la solidaritat. En 1869, el químic rus Dmitri Mendeleev publica el sistema periòdic, la primera versió de la taula periòdica dels elements tal com avui la coneixem. En 1911, Marie Curie gagne le prix Nobel de chimie pour la découverte de 2 éléments chimiques radioactifs, le polonium et le radium. Elle est la première femme Nobel de l'histoire et la première personne à recevoir un second prix. Elle est également femme et mère des Nobel. S'estima que 89 milions de tones de menjar es malbaraten cada any a la Unió Europea. Si no es prenen mesures, s'espera que aquesta xifra augmenti fins als 126 milions de tones aproximadament cap a l'any 2020. L'any 2018, la pobresa infantil a Catalunya va créixer més d'un 10%. Segons l'organització Save the Children, a Catalunya hi ha 385 milions menors en situació de risc. El sodi i el potassi són necessaris per la conducció nerviosa, la contracció muscular i la coagulació sanguínia. Abundant en el plàtan, peix i fruits secs. El iode és necessari per la formació de l'hormona tiroxina,
reguladora del metabolisme energètic, abundant en peix i marisc i làctics. Gracias a la técnica de los rayos X, Henry Moseley demuestra que la mejor forma de ordenar los elementos de la tabla periódica es por su número de protones o número atómico, y no por su masa atómica, como se había hecho hasta entonces. 1955, the element 101 joined the periodic table with the name of Mendeleev, with the symbol MD, as a tribute person to Dmitry Mendeleev, the father of the periodic table of elements. 1975, the Italian chemist and writer Primo Levi published the periodic system, the novel that raised the periodic table of elements to the heights of culture. It was chosen by the Royal Institution from the United Kingdom as the best book of science and history. 2016. Les 4 derniers éléments ajoutés au tableau périodique reçoivent leur nom définitif: Ionium, Moscovium, Ténès et Organesson. Celebració arreu del món de l'Any Internacional de la Taula Periòdica amb motiu del 150è aniversari de la Taula Periòdica de Mendeleev. Al St. George School fem la donació d'una immensa taula periòdica amb 720 caixes plenes al banc d'aliments. And now, ASAP Science presents the elements of the periodic table. There's hydrogen and helium, then lithium, beryllium, boron, carbon everywhere, nitrogen all through the air with oxygen so you can breathe, and fluorine for your pretty teeth, neon to light up the signs, sodium for salty times, Magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, then sulfur, chlorine, then argon, potassium, and calcium so you'll grow strong, scandium, titanium, vanadium, and chromium, and manganese. This is the periodic table, no gas is stable, halogens and alkali react aggressively. Each period will see new outer shells while electrons are added, moving to the right. Iron is the 26th, and cobalt, nickel coins you get, copper, zinc, and gallium, germanium, and arsenic, selenium, and bromine film, while krypton helps light up your room, rubidium, and strontium, then yttrium, zirconium, niobium, molybdenum, technetium, ruthenium, rhodium, palladium, silverware, then cadmium and indium, tin cans, antimony, then tellurium, and iodine, and xenon, and then cesium, and barium is 56, and this is where the table splits, where lanthanides have just begun, lanthanum, cerium, and praseodymium. Neodymium's next to promethium, then 62, samarium, europium, gadolinium, and terbium, dysprosium, holmium, erbium, thulium, ytterbium, lutetium, hafnium, tantalum, tungsten, then we're on to rhenium, osmium, and iridium, platinum, gold to make you rich till you grow old, mercury to tell you when it's really cold, thallium, and lead, the bismuth for your tummy, polonium, astatine would not be yummy, radon, francium will last a little time, radium, then actinides at 89. This is the periodic table, noble gas is stable, halogens and alkali react aggressively. Each period will see new outer shells while electrons are to the right. Actinium, thorium, protactinium, uranium, neptunium, plutonium, americium, curium, berkelium, californium, isonium, fermium, and olevium, nobelium, lawrencium, rutherfordium, wm, sprigium, boreum, hesium, pneumecnurium, dubsinium, rucenium, copernicium, nihonium, flerovium, moscovium, livermorium, tennessine, and organesson, and then